tres hores de text profund de William Shakespeare, paraules i versos d'un dels escriptors més reconeguts interpretats per la companyia La Perla 29. Cal destacar la profunda i a la vegada divertida interpretació de Julio Manrique. La seva potència de la interpretació i la seva veu intensa van fer de la seva caracterització de Hamlet una genial actuació. A la mort del rei de Dinamarca, el príncep queda en una profunda depressió i el regnat en mans del germà del difunt, Claudi. Gràcies a una aparició de l'esperit del difunt rei, el príncep Hamlet descobreix que el seu propi oncle ha estat el culpable assassí de la mort del seu pare. Per això el seu profund desig és de venjança. Abans, però, prefereix assegurar-se posant el seu tiet en una situació de mala consciència per veure la seva reacció. Paral·lelament a aquesta història de venjança i d'orgull, es desenvolupa un argument d'amor i desesperació. També de bogeria de Hamlet, punt que portava el toc d'humor a la representació. Amb un final sorprenent i calculat al mil·límetre, típic de les històries de Shakespeare, el públic assistent quedava ben satisfet de veure un dels clàssics de la literatura universal interpretada per grans professionals.